Primer dia que surto de dia des del divendres passat. Quan estic en congrés entro en el que és moda vampir, és a dir, només surto a la nit que anem a sopar per aquí per allà. Aquí sí que a la plaça Sintagma, al Parlament al fons, Atenes m'ha sorprès molt gratament, molt gratament. La primera i única vegada que havia estat va ser el 2010, també per un congrés de Somar, i no vaig tenir tanta oportunitat de voltar per la nit. Aquí ens han portat a sopar a diversos llocs, la majoria d'ells sempre rodejant l'Acròpolis, que és el centre de la ciutat. O sigui, tot va al seu voltant, tot gira al seu voltant. Recordeu que l'Acròpolis durant 77 anys es va dir Església de Santa Maria gràcies als catalans que vam estar aquí durant 77 anys, crec que era, dominant tota aquesta àrea, gràcies als almogàvers. Ha estat... Per què m'ha sorprès Atenes favorablement? Doncs, primer, el 2010, quan vaig venir, estan en plena crisi, la famosa crisi que els va devaluar moltíssim, i aquí he vist un bon nivell de vida, he vist cases molt maques, barris macos, bones botigues i la gent vivint bé. Lògicament, és una percepció molt puntual, però sí, ho he vist molt bé i comentant amb la gent també m'ho diuen. És a dir, que tenim una imatge d'aquella Grècia depauperada dels 2008-2015, però no, hi ha bones botigues, bons hotels, bones vivendes. El que sí que és Atenes, va fer gràcia el primer dia, que és com una ciutat en petit. O sigui, és molt gran, però els edificis, els cotxes, els carrers, tot sona com sigui més en miniatura. Els grecs s'assemblen a nosaltres, físicament. De fet, ara volia entrevistar a la televisió i els dic que no parlava grec, m'han dit, que sembles grec. Bueno, moltes vegades m'ho diuen a molts llocs. El que sí que l'idioma es pronuncia igual que s'escriu i aleshores sona com el castellà. Des del primer dia que se'm fa molt estrany perquè sembla que es digui a Espanya amb el castellà. I també s'assemblen a nosaltres, amb la qual cosa a vegades tinc la tentació de dirigir-me amb ells en castellà, però després te n'adones que no té sentit i que a més no entens res de res. És molt complicat i a més em fa estar molt estrany estar en una ciutat que s'assemblen a tu, que sona l'idioma com un idioma que tu coneixes i en canvi no coneixes, ni el pots llegir perquè no coneixem l'alfabet grec. El congrés ha estat increïble, més de 1.000 i escaig persones, 77 països i moltíssimes anècdotes, moltíssimes converses, ens ha passat moltes coses, però tot ha anat molt bé al final. I volia destacar 3 històries personals de converses que he tingut molt interessants. La primera amb un xinès. Aquest xinès m'explica que el seu avi havia estat l'ambaixador xinès a Espanya i Portugal abans dels anys 30, abans de la Guerra Civil, abans de la Revolució Xinesa. Després va ser el viceministre d'Afers Exteriors de Xina fins que va arribar la Revolució Xinesa i allà, lògicament, va haver-hi purga i m'explicava com la seva mare se'n recorda arribar un dia a casa i trobar-se a la seva casa amb 70 persones a dintre que ho havien tret tot, havien desvalijat tot, que es diu malament, i ja no quedava res més. I al no quedar res més van obligar a treure's la roba a la seva família per emportar-s'ho ja del tot. Li vaig preguntar com pot ser que amb aquest passat tu estiguis d'alguna manera no recolzant, però sí representant un règim que lògicament ha anat contra la teva família. I la conversa va ser molt interessant. Entre altres coses em va explicar una cosa que diu la intel·ligència artificial a la Xina no pot prosperar, no pot triomfar, i et diré una dada del per què no. I és que l'any passat, diu, un enginyer xinès va demanar al seu sistema d'intel·ligència artificial què pensava del govern. Després de molt d'estona, la màquina, la intel·ligència artificial, li va respondre: vols dir que no hauríem de parlar d'un altre tema? Amb la qual cosa, si un sistema artificial, la intel·ligència artificial sense alimentació de dades objectives i la majoria de dades del món real, no pot funcionar. La segona conversa també em va colpir molt. Va ser ahir amb un alemany, un empresari alemany, que m'encanta, un tio boníssim, que de sobte me'l trobo parlant amb el cambrer en grec. I dic, hosti, tu parles grec? I em diu, sí, la meva mare és grega. I dic, hòstia, i tu parles grec? Diu, no, la meva mare no el parlava a casa perquè als 16 anys va marxar de casa, de Grècia, i es va instal·lar a Aachen, a Alemanya, i m'explica la història de la seva família. El seu pare, el seu avi, o sigui, el pare de la seva mare, era un intel·lectual, era un arquitecte, comunista, i igual que a Espanya, quan els feixistes grecs arriben al poder, doncs què fan?
doncs, maten a les elits contràries. I el seu avi va ser afusellat. Abans de fusellar-lo, li va demanar a la seva dona que li prometés que la seva filla estudiaria. La seva filla podia estudiar. Lògicament, en aquella època, lògicament no, en aquella època la nena creix, l'oportunitat per les noies d'estudiar a la universitat era molt, molt petita, i per una noia filla d'un comunista encara menys. Aleshores se'n va anar a Alemanya, ja va estudiar arquitectura, i aquest noi ja és el producte de que els seus pares estaven a la Universitat d'Aachen. La seva mare no parlava grec a casa. Diu, jo el vaig aprendre venint als estius i parlant amb els cosins, perquè la meva mare no parlava, l'havia perdut, perquè havia estat ja immersa a Alemanya. Estic passant per una església bastant maca, petita. I la tercera història amb una senyora de l'Iran, que em va demanar ja fa uns mesos per un congrés que li gravés un vídeo per Iran, i em va sorprendre perquè aquell congrés va estar superbé. Vaig veure el vídeo i va ser un èxit, em va dir. I la vaig conèixer per primera vegada, no, per segona vegada, ja l'havia coneguda. I aquesta senyora és la senyora que va introduir la pràctica de la investigació de mercats a Iran fa 30 anys. Va ser la primera professional. Aquesta senyora va marxar d'Iran als 14 anys, es va formar a França, va començar a treballar a França i llavors va portar la pràctica a l'Iran també fa uns 30 anys. Li vaig fer la pregunta, dic, ostres, com pot ser tu, que tens aquesta cultura francesa i t'has educat en França amb l'ideal de la llibertat francesa, com pot ser que puguis sobreviure o subsistir en un règim com l'iranià, que oprimeix la dona, i no només l'oprimeix, sinó que inclús pot matar-la pel sol fet de no portar un mocador. I va ser una conversa molt interessant. I ella em deia que el règim no té suport al carrer, té el suport de la gent que se'n beneficia, però que el suport cada dia és més baix, que ella públicament no es manifesta de manera molt exhaustiva, però sí que fa moltíssima feina en el seu entorn per fomentar tots els principis de llibertat i d'afavorir que les dones tinguin aquestes oportunitats. I de fet ara em deia que faran un podcast, que li vaig dir, ostres, això té bastant de risc, perquè faran un podcast amb tot de dones i parlar de com poden tirar endavant. Converses molt interessants quan et trobes a gent de tot el món que pots anar aprenent, i sobretot aquestes històries personals. Tots tenim una història personal i bé, és interessant compartir-les. Ara estic aquí arribant al peu de que és la zona de l'Acròpolis. L'Acròpolis vol dir la part més alta d'una ciutat o la part límit d'una ciutat, i el Partenó és el temple que es va construir per primer retre homenatge a la deessa Atenea o Atena. Bé, avui ja tornem cap a casa. Ha estat molt intens, molt maco. Maco és un castellanisme, o sigui que no l'hem de dir més. Aquí, mira, aquí tenim l'Acròpolis a dalt. Ara ens girarem, tenim una furgoneta, tenim l'Acròpolis allà dalt, i aquí tenim, els peus, crec que és l'Àgora. Crec que és l'Àgora, però com que no he pogut fer turisme, no ho sé, no ho sé segur, però crec que sí que vaig veure l'altre dia que als peus de l'Acròpolis hi havia l'Àgora, que l'Àgora era el lloc públic on la gent es trobava. Fa molta calor aquí, avui no tant, però aquests dies al principi 37, 33 graus, o aquest matí que he sortit a caminar a pas ràpid, de seguida sues. Ahir també el vespre vaig estar caminant i vaig arribar també ben suat a l'hotel. Ara estic allargant el vídeo perquè des d'aquí la vista pot ser més interessant. Vinga, estem aquí. A veure si es veu alguna cosa. No sé si es veu res. Sí, crec que sí que es veu, però el sol no em deixa veure. Bé, ha estat dies molt intensos. Crec que Grècia val molt més la pena del que jo sempre havia pensat. Mai m'havia tret gaire a nivell de visita turística, etc. Però crec que s'hi ha de venir. Lògicament venir fora de la temporada alta d'estiu, perquè hi ha moltíssima gent, però és que a més fa molta calor. O sigui que no val la pena venir en època alta. A no ser que vulguis anar a estirar-te a la platja a una illa, que m'expliquen que hi ha algunes illes aquí que són espectaculars
i paga molt la pena. Viuen bé aquí, viuen bé i m'ha sorprès molt gratament. I ara aquí allargo, a veure si veiem alguna miqueta més. No, aquí ja és un edifici, una petita església. Molt bé, nois i noia, doncs ens veiem aviat. Fins ara. Efaristo.